I és a les escoles on es presenta un problema, i és que 100.000 tones d'aliments en 10 anys és el que s'ha llançat segons un estudi fet per una empresa encarregada de gestionar menjadors. És a dir, que cada usuari del servei de menjador ha llançat 120 grams de menjar al dia, el que suposa 21 quilos a l'any. I és, per tant, unes dades que fan que sigui urgent combatre aquest malbaratament alimentari en tots els àmbits i fer-ho des de l'escola i els casals d'estiu pot ser un primer pas. I la creació i aplicació de programes d'aprofitament dels excedents alimentaris als menjadors i als casals permetria començar a treballar aquest tema i sobretot amb els infants que després traslladarien a casa aquestes bones pràctiques. Hi ha exemples de sistemes d'aprofitament, de reaprofitament, que s'han implementat a altres llocs com a Santa Coloma de Gramenet, al Vallès Occidental, a Sant Esteve de Sesrovires. Són petits municipis que estan fent petits canvis i com per exemple tens a Santa Coloma de Gramenet en 2 mesos van recollir 211 quilos de menjar que són equivalents a 65 racions. Davant d'aquestes dades i que és possible, el nostre grup presenta, llegit els 5 acords, que és treballar conjuntament amb el Consell Comarcal de la Garrotxa per elaborar un programa de reaprofitament i canalització d'excedents alimentaris dels menjadors escolars dels centres educatius i el casal d'estiu d'Olot. Fer una prova pilot aquest estiu coincidint amb els casals d'estiu municipals. Iniciar una campanya de difusió informativa a la població sobre el malbaratament alimentari i les seves conseqüències i donar a conèixer les accions de prevenció pel malbaratament que es poden dur a terme a les llars. Iniciar també una campanya de sensibilització als bars, restaurants i als conjunts d'establiments de restauració de la ciutat i realitzar accions formatives específiques en l'àmbit de la reducció i la gestió d'excedents alimentaris. En aquest punt, aquests serien els acords. Sabem que el curs passat el Consell Comarcal va començar a iniciar amb un grup tècnic format per els 2 tècnics que tenen, Sigma i el CASC, i que estan treballant en unes propostes tècniques. Encara no s'han arribat a desenvolupar, però sí que estan treballant sobretot en pros i contres. I és aquí on nosaltres proposem també treballar conjuntament per intentar trobar aquestes dificultats i una vegada s'hagin trobat i tinguem davant després un possible esquema de programa, ja iniciar-lo aquest estiu en els casals d'estiu. Senyora Roca, vol tornar a intervenir? Sí, agrair a tots el vot favorable que ens faran. Tots fan referència al s'està treballant i ja s'estan fent coses i ja s'estan fent coses. S'han reunit les comissions i estan fent petites coses, com per exemple reajustar quantitats, però no s'està treballant en el reaprofitament de l'excedent que es llença. Això després es definiria amb el que estem demanant i que treballem en el programa per definir després en aquest programa ja es definiria després també a qui va aquest aliment, perquè llavors és veritat que hi ha les cadenes del fred, només es pot destinar una part, l'altra no. Entenc que en aquest programa que treballarien tots els tècnics i ara en aquest cas també l'Ajuntament d'Olot ja redefiniria a qui pot anar i a qui no pot anar. I posar l'èmfasi en això, s'està treballant però de moment no s'està fent res respecte al reaprofitament. I igualment tornar a agrair el vot favorable. Passaríem doncs la moció a votació. Vots a favor, s'aprova per unanimitat.